L'obra que escoltarem ara no és del folklore espanyol, sinó que és del folklore escandinau. El matí, d'Edvard Grieg, és un moviment de l'obra Percussió.
Bé, després d'aquesta aproximació a la història de la música, vista per les baquetes de la percussió, ens despedim. Abans de despedir-me, deixeu-me donar-vos un consell. No deixeu mai d'estimar la música.